Bona tarda. Benvinguts al primer sorteig dels Oscars de Badalona. Com podeu veure, ja tenim aquí tot el mes una parada magnífica amb aquest projector que ens ha cedit Màgic Megacines i un sorteig que fem entre els badalonins i badalonines perquè volem descobrir quina és la seva pel·lícula preferida. I quins són els premis que sortejarem avui? Pues res més i res menys que dos entrades pel Màgic Megacine i una còpia de la pel·lícula que ha guanyat la votació, Bailando con Lobos. I no oblideu, els Oscars de Badalona seran un cop al mes, aquest mes que comença, la comèdia.